Hola, em dic Imanou, vinc de l'Escola Puigcerver de Reus i el meu treball de recerca es titula Dieta mediterrània a la cassola, comparativa alimentària entre Marroc i Catalunya. Bé, per què he triat aquest treball de recerca? Principalment perquè sempre m'ha agradat la biologia i sobretot el camp de la nutrició, així que vaig anar filant més prim fins que vaig decidir tractar aquest tema. I per què justament aquests dos països? Perquè sóc del Marroc, però m'he criat a Catalunya, així que he volgut estudiar les diferències i similituds que hi ha entre aquests dos països, parlant alimentàriament, ja que són dues coses que m'afecten directament a mi en el meu àmbit personal. Bé, el meu treball de recerca s'estructura en tres parts: la científica, en la qual he apel·lat a la bromatologia, nutrició, per tal de fer un estudi dels nutrients més exhaustiu per tal d'entendre els punts consegüents. Després, la part mediàtica, en la qual he realitzat una pàgina web en la qual he transmès tots els continguts més importants per tal que s'entenguessin d'una manera més didàctica, mitjançant vídeos, fotos, que per la seva naturalesa no podia incloure en el treball de recerca escrit. I després, la part creativa, que es tracta de la realització d'un diari de viatge, ja que a la part pràctica, en lloc de buscar informació per internet, he volgut fer una observació més directa de les alimentacions, realitzant un viatge al Marroc i mitjançant diverses sortides aquí a Catalunya. Aleshores, els mètodes que he utilitzat han sigut bastant experimentals, ja que ho he fet tot mitjançant dades que he pogut obtindre jo mateixa i entrevistes personals, no només a dietistes o persones especialitzades en aquest camp, sinó que també a persones que han tastat plats dels dos països. Aleshores, com a conclusions, puc dir que les diferències més importants resideixen en temes de religió, ja que al Marroc està prohibit consumir porc i alcohol, almenys públicament. Després, el Ramadà, que és dejunar durant un mes, que en realitat és un costum molt tip, o sigui, molt bo pel nostre organisme, però que en realitat els marroquins no el saben enfocar d'una manera molt correcta. I finalment, la regulació de la venda ambulant, ja que aquí no és tan típic veure una persona que et vengui pa així a l'aire lliure, al carrer, però en canvi a països així més orientals sí. Aleshores, diferències bastantes, però realment, com que les dues alimentacions estan emmarcades en la dieta mediterrània, he trobat punts que tenen a veure, bàsicament, la base, ja que l'únic que es diferencia és la manera de manipular els aliments. I fins aquí la meva explicació. Gràcies per la vostra atenció.